aire de Nadal. Els pastorets s'aturen en un camí frontal. Per l'aire s'entregiga campanes i timbals. El cel és ple de signes. Ah, i el saber es llegir. Els àngels escrivien amb fums esborradís. De vagues meravelles, el cor enmoroseix. Una ferida oberta és un somriure obert. Pugem a la mullada, que els pastorets hi van. En l'aire s'entrelliguen campanes i timbals.